fulles dins. Grasses preparades. Grasses dins. Llengües, col·lectius. Laterals, a poc a poc. No, això és el vent. A veure, ara quan veníem uns quants. Sí, el Roberto y yo. Y aquí venían... Delante, això passava. Segons, amor! Que no passarà. No, però bueno, hem de tenir un porxi sempre,
mira para abajo y dice, vale, vámonos. No sé quién tenemos atrás. Sì,